quan hem parlat de la, per exemple, quan hem parlat de la rebaixa de la factura de l'aigua, si en una concessió municipal, nosaltres pensem que es podria haver anat, que haurem d'acabar tenint poder la gratuïtat en molts casos, hem de començar a plantejar-nos, que ja s'ha dit, però crec que hem de ser conscients que haurem de plantejar uns quants casos d'exonerar, que això no es pagui, posposar pagaments no ens soluciona, estar tancats i confinats a casa i seguir pagant no pot ser, en molts casos, llavors haurem de començar a fer això. Pel que fa també a subministres, estem molt contents també del posicionament de l'empresa Bassols, una empresa local que en aquest cas doncs, ha demostrat una voluntat de voler anar més enllà i com a ajuntament ens n'hem felicitat, però entenem també que no és l'única empresa que opera a la nostra comarca i creiem també que haurem d'acabar desplegant reunions, convenis, actituds amb ells enfront d'això perquè com a ajuntament si hem de protegir tota la ciutadania també hem d'entendre la diversitat de situacions que hi ha. No és el mateix l'empresa Som Energia que l'empresa Endesa davant dels seus clients. Per tant, com a ajuntament també haurem de despenjar telèfons i haurem de intentar treballar amb això. Perquè, per desgràcia, en els mesos que vindran, que seran més complexes i més complicats, sobretot a nivell econòmic, per tots i cadascun de nosaltres, segurament els plans de pagament realitzats no seran suficients, sinó que haurem d'anar més enllà.